En aquest cas, anem a ocupar-nos d'una qüestió que segurament aquesta època de l'any preocupa moltíssim, com és la de les al·lèrgies ambientals. Som a la primavera i tots hem notat que per l'ambient a vegades hi ha coses que poden acabar molestant degudes a la floració de les plantes i dels arbres i les persones que són més sensibles. La veritat és que ho acaba passant bastant malament. De fet, tenim un centre a la Universitat Autònoma de Barcelona que estudia i que fa una previsió o una predicció de com serà la primavera a nivell de les al·lèrgies. I nosaltres en volem saber més, evidentment, i per això tenim el Pere Juventí Balcells de Televisió de Sabadell Vallès. Què tal, Pere Juventí? Bona tarda. Precisament amb persones que saben exactament com està sent aquesta primavera pel que fa a les al·lèrgies. Bona tarda. Bona tarda, exacte, ara les presentarem, però ja ho veieu on som, som al terrat de la Facultat de Ciències i Biociències de la Universitat Autònoma de Barcelona, a Cerdanyola del Vallès. Ara us ensenyarem un dels 9 punts de mostreig que hi ha a tot Catalunya per mesurar la qualitat de l'aire i els pol·lens que hi ha aquí a Catalunya. I per parar de tot plegat, ens acompanya Mireia, ens acompanya Jordina Belmonte, ella és coordinadora del punt d'informació aerobiològica de l'Autònoma, professora també d'aquesta universitat i d'aquesta facultat, investigadora també d'aquest Institut de Ciència Tecnològica i Ambiental. Bona tarda, Jordina. Hola, molt bona tarda. Bé, feia una previsió de tenir una primavera tranquil·la perquè fa les al·lèrgies i s'està complint. Sí, s'està complint perfectament. Vull dir, estem tenint aquest temps que plou molt i això renta de pol·len, després fa una mica caloreta, torna a sortir, però tot plegat estem tenint una primavera normal, no molt abundant en pol·len com les últimes que havíem tingut. Això fa reduir els símptomes d'aquells al·lèrgics, a més també amb la mascareta, que és un bon aliat pels que som al·lèrgics. Totalment, vull dir, jo crec que una cosa relativament bona que haurà tingut la Covid és que ens haurà fet passar la vergonya de posar-nos mascareta per protegir que el nostre nas, els nostres llavis puguin rebre l'impacte d'aquests al·lèrgens que fan mal a algunes persones. I què ens passa, Jordina? Per què els humans tenim aquesta al·lèrgia? Hi ha alguns humans que el seu sistema immunitari, que és aquesta disposició del nostre cos a combatre quan li arriben partícules que li sembla que li poden ser nocives, tots ho coneixem ara molt bé per la Covid, doncs alguns humans, a més, quan reben unes proteïnes que tenen els grans de pol·len, que el gra de pol·len necessita per funcionar, i que a l'humà no li hauria de fer mal, en principi, però hi ha gent que les reconeix com a dolentes i es posa el seu cos a combatre-les. En el moment en què el nostre cos es posa a voler eliminar aquestes partícules, aquests al·lèrgens que en diguem, patim doncs, la plorera d'ulls, la regera de nas, tots aquests inconvenients de l'al·lèrgia. Això m'està ben atents a tota aquesta tasca que fan des d'aquí. Moltes gràcies, Jordina, no et deixem, perquè ara ens acompanyarà en aquest mostreig en directe que farem aquí aquesta tarda pel programa Fet a Mida. I ara presentem, ell és en David Navarro i és tècnic analista d'aquest punt d'informació aerològica de l'Autònoma. Bona tarda. Bona tarda. I bé, ens ensenyarà com fan aquest mostreig setmanal que després ens aporta doncs, aquesta informació de com estan les coses des d'aquí, des de Cerdanyola del Vallès. Explica'ns una mica com funciona, què és això que, que estem veient. Aquest és un aparell HIST i és un aparell estandarditzat a nivell europeu. Llavors, el que fa és, aquest aparell té un motor que fa que la part superior aspiri aire. Aquí hi ha un orifici per entrar tot l'aire amb totes les partícules que hi ha dissoltes a l'aire. I respira aproximadament 10 litres per minut, que és més o menys el que respira una persona. Llavors, al seu interior hi ha un tambor, un recanvi, i totes les partícules que entren queden adherides en aquesta cinta. Ara volem veure com estan les coses en aquest punt de la tarda. Sí, s'aprecia bé, i totes aquestes partícules grogoses serien tots els grans de pol·len que han anat quedant adherits. Després tot això ho porteu a estudi, no? Ho porteu al laboratori i veieu quina mena de pol·len s'està ara mateix voltant per l'aire i que provoca aquestes al·lèrgies. Correcte. El que farem ara és baixar aquestes mostres a baix al laboratori i prepararem cadascuna d'aquestes, per cada dia de la setmana, una part d'aquesta mostra i llavors ho visualitzarem al microscopi. Ens permetrà veure de quina planta prové aquests pol·lens i quines espores de fongs també hi trobarem. I això ens permetrà veure quines concentracions hi ha a l'aire i fer riscos d'al·lèrgia. Per tant, podeu afinar molt més doncs, a quines àrees de Catalunya podríem, diguéssim, obviar si som al·lèrgics, no?, i cuidar-nos, no?, a l'hora de viatjar. Exacte, així veurem quines concentracions hi ha en unes localitats i quines en unes altres i quins pol·lens són més importants en un lloc o en un altre. Segurament ara trobarem
molt de pi, molta olivera, molta alzina i segurament altres plantes com les parietàries o gramínies que també donen molt problemes a nivell d'al·lèrgia. Moltes gràcies, David, moltes gràcies també, Jordina. I ja ho heu vist, des d'aquí treballen tota aquesta informació i a la seva pàgina web setmanalment van apuntant tots els pol·lens que es troben a l'aire perquè els al·lèrgics puguin prendre nota i puguin tenir una millor qualitat de vida. És molt interessant tenir aquests registres precisament per tenir aquest control i que les persones que són al·lèrgiques doncs, ho tinguin més en compte i les que no, també. La veritat és que pot ser a vegades molest per tothom si hi ha molta concentració. Però Joventí, moltíssimes gràcies, que vagi molt bé, gràcies per aquesta informació.